El poliesportiu de Favara ja comença a prendre forma. Esta nit, 4.000 persones tenen una cita amb la música electrònica i amb el so de València. I com a mestre de cerimònia, el discjòquei Chimo Bayo. Vamos a estrenar 2 temitas en esta noche, aparte de hacer un remix especial de la tía Enriqueta y sobre todo música electrónica de finales de los 80. Remix especial perquè enguany fa 20 anys de l'edició d'este tema que va portar el nom de Favara fins al Japó. Con la tía Enriqueta que va per Favareta muntada en bicicleta. Una història que al poble confirmen. Vivia al meu carrer, tía Enriqueta, anava en bicicleta per Favareta. Una dona sempre anava en bicicleta a totes les parts, una dona de més de 80 anys. Però a Enriqueta li ha eixit competència, la tia Paca. A mi em dona igual. Si digueu Enriqueta, no sabré que sóc de Favareta. Si digueu Paca, la hortolana, sóc de Favara. Esta nit serà una de les espectadores del festival, però a ella ja li han fet una premier. De vareta con la tía Enriqueta que va per Favareta montada en bicicleta y lleva camiseta siempre. Mírala.